David Madrigal Gázquez, categoria jove. Els joves tenen molt a dir a Cubelles. En David Madrigal Gázquez és un jove molt participatiu i amb molta il·lusió vers les activitats culturals que realitzen a la nostra vila per fer un Cubelles més divertit. Tot i la seva joventut, és l'encarregat de la construcció del web de l'Associació de Joves de Cubelles. És el primer draguero del Ball de la Draga de Cubelles i aquest 2013 ha estat el presentador del programa de Ràdio Cubelles, Quàsar i l'Hereu Gran a la Festa de la Verema. Per la segona edició dels Premis Cubelles Participa presenten la seva candidatura en la categoria Jove.